Mac the Knife. Oh, estimat, quines dents que té el tauró. Això és el text que va per sota de la música que escoltareu ara, música de Kurt Weill, amb text de Bertolt Brecht. Tots dos van col·laborar molt durant molt de temps. I de fet, moltes de les seves obres, com aquest Lied que pertany a l'obra de Tersrals, es plantegen preguntes, diguéssim, de caire social del tipus: qui és major lladre, el que atraca un banc o el seu propietari? Anem a escoltar la cançó. Salutacions a tothom, jo som en Ferran Pisà i sóc intèrpret d'instruments antics de corda polsada. Estic molt content d'haver estat convidat per la Fundació Baleària
a participar en aquest concert que uneix la música de diferents músics de la Mediterrània. La meva aportació en aquest programa seran 3 peces de 2 guitarristes del segle XVII. Primer sentirem un Canarios de Francesc Guerau, guitarrista mallorquí, i després sentirem Mariones i Jácara de Gaspar Sant, guitarrista aragonès coetani de Francesc Guerau. Moltes gràcies.
Bon dia a tots i totes. És un plaer presentar este fragment de concert de Capella de Ministrers que vam fer l'any passat en el festival Arrels de Torrent, un festival que navega per la Mediterrània com ho fa Baleària amb els seus viatges. Ho fa la música de Capella de Ministrers amb este repertori napolità, este repertori de Tuan, estes villanesques, estes taranteles que escoltareu a continuació. I és un plaer també anunciar-vos que seguim viatjant per la Mediterrània en Capella de Ministrers en companyia de Pino de Vittorio i Elia Casanova, amb diversos concerts que farem aquest estiu a Peníscola, a Llíria, a València, i als quals esteu tots convidats. Amb el nom Mediterrània viatjarem per aquestes músiques que sempre ens han unit a tots i que formaran part del projecte que presentarem l'any que ve en un disc dedicat a aquestes villanesques, aquestes músiques que viatjant des de Nàpols a València han configurat sempre la nostra manera de ser.
Hola, bon dia, sóc en Marc Alomà, vent de Mallorca. Vull donar les gràcies a la Fundació Baleària per organitzar aquesta edició de Baleària 2.0. Tocaré dos moviments de la primera suite de Bach. Moltes gràcies.
Des de l'Orquestra de Cambra de Mallorca us volem dedicar aquests petits minuts de música en els quals interpretarem la dansa hongaresa número 1 i número 5 de Johannes Brahms per animar-vos i per inflar-vos d'esperança després d'aquests mesos tan durs i tan oscurs. Molts ànims i endavant!
Bon dia, sóc en Fernando Marina, actual director de l'Orquestra Simfònica Ciutat d'Eivissa, adscrita al Patronat de Música del mateix Ajuntament. Avui volia presentar-vos aquesta orquestra per la trobada online que organitza la Fundació Baleària. Primer de tot, potser hauríem de donar gràcies al suport institucional que fa la Fundació Baleària a la nostra institució i ens permet divulgar la música clàssica a la nostra illa. Per aquesta trobada he triat la obertura de Félix Mendelssohn, Les Hèbrides, opus 26. Va ser una obra que vaig incloure al meu programa de presentació amb aquesta orquestra a l'octubre del 2019. Una obra escrita l'any 1830, quan Mendelssohn comptava només 21 anys. Té un lirisme espectacular, unes harmonies encisadores que encara avui en dia ens captiva i confio que a vosaltres també vos captivi. D'aquesta manera, confio que vos animeu a venir als nostres concerts que farem en directe quan el Covid-19 ens permeti reprendre la temporada. Moltes gràcies.
El Conservatori Professional de Música de València avui té el gust de participar per primera vegada en el Festival de Música Online Baleàrics 2.0, oferit per la Fundació Baleària. En concret, vos oferirem una selecció de moviments del Llac des Cignes de Tchaikovsky. El fragment del concert que avui vos presentem és una mostra del treball en equip i transversal que realitza la nostra comunitat escolar. Aquest treball impulsa nous models de formació professional amb una educació de qualitat que permeta als nostres alumnes en un futur pròxim l'obtenció de places en orquestres, bandes, cors professionals i en centres d'ensenyament, com també en la indústria cultural i en altres eixides que les noves tecnologies ofereixen a un professional ben format i al servei d'una societat que avança. Entre els nostres objectius com a institució pública i com a part essencial de la nostra oferta educativa està el desenvolupar per a l'alumnat un programa de pràctiques formatives i actuacions fora de les nostres instal·lacions. En aquest aspecte, la col·laboració que realitza periòdicament la Fundació Baleària amb el Conservatori de València és fonamental per donar forma a aquest objectiu i ens permet accedir a nous escenaris, a més de fer realitat intercanvis amb orquestres i centres educatius de les Illes Balears. Espere que gaudiu tots del concert.
Hola a tots i a totes, soc Rosa Vidal, soc directora del Conservatori Professional de Música Tenor Cortis de Dénia. Estem molt contents de participar en aquest projecte Balearics 2.0 que ha organitzat la Fundació Baleària de concerts online. En aquesta ocasió participen alumnes del Departament de Piano, alumnes d'ensenyances elementals, els més menuts, i alumnes d'ensenyances professionals, els més fadrins, que interpreten una peça que han estudiat a casa al llarg de 2 setmanes del confinament i que, gràcies a la tecnologia, l'han poguda fer en conjunt. Les 2 peces, una de Thompson i l'altra de Turina, són de 2 autors de la mateixa època, però amb 2 estils absolutament diferents. Esperem que us agradi molt i esperem també poder seguir participant en aquests projectes que facilita que la cultura i la cultura musical ens aprope més, si cap. Moltes gràcies i adeu.